Com a principal objectiu per aquest 2015, el Patronat de Turisme Costa Brava Girona ha assenyalat dos mercats prioritaris. Un d'ells, el francès, que ocupa el 30% del turisme gironí, i el mercat alemany, que fa dos anys que està en constant creixement. Aquest any ens hem marcat dos mercats estrella, que els últims anys estan funcionant bé i que havíem ja començat a introduir afeccions. Evidentment, el mercat francès, com sabeu, és més del 30% del turisme internacional de Costa Brava és el francès, no podem abandonar-lo, és el mercat estrella, segueix sent el mercat estrella del mercat internacional, però el mercat alemany, que com sabeu van tenir uns anys força complicats i de pèrdua d'alemanys, portem dos anys amb clars creixements del mercat alemany i volem fer accions contundents en el mercat alemany, com veureu després, per tal d'incrementar aquest mercat que s'ha despertat bé, igual que el britànic, però que volem incidir-hi força aquest 2015. Ha detallat que cada vegada més s'han proposat atraure un turisme amb un alt poder adquisitiu i per tal de desestacionalitzar també aposten pel turisme nòrdic, que és el que ens visita entre els mesos març i juny. En mercats nòrdics, com us dic, conjuntament amb els empresaris hem decidit de fer una acció a Estocolm. Aquest és un mercat que ens cobreix temporada baixa a nosaltres. Març, abril, maig, juny són els noruecs, islandesos, suecs els que es destinen les seves vacances. Així com també aposten pel turisme de natura i turisme actiu. Per això han organitzat un seguit d'accions com la Fira i Congrés Girona Bike World o bé el Congrés TIBEX Girona 2015, que celebrarà Lloret de Mar. També presentaran un gran projecte innovador i pioner a Europa sota el nom Boscos Terapèutics Itineraris Saludables. Aprofitant també, com us deia, aquest mes de la natura o any de la natura i turisme actiu, conjuntament amb l'Ajuntament de Girona i altres institucions, organitzem el primer congrés Girona Bike World a la Fira de Girona, que aquest any volem que sigui iniciar a nivell tranquil, però estem convençuts que amb la potència que tenim a nivell de natura i turisme actiu volem que en el futur es converteixi en un congrés i una fira internacional. La línia de treball ha assegurat que serà semblant a la de l'any passat, on es varen arribar a fer més de 500 accions de promoció de la ciutat. Entre elles hi ha workshops, presentacions i congressos arreu del món.